Sabem que són temps difícils, difícils a casa, amb nosaltres, a la feina. I aquest missatge ve a donar-nos eines, idees per poder organitzar-nos millor. A casa seria molt important poder fer una agenda, poder tenir una certa planificació d'activitats, tant individuals com familiars, que podem compartir. Esteu rebent molta informació a nivell de les xarxes. Aquesta és una informació útil que podem també classificar i organitzar per a que sigui d'utilitat per nosaltres i el resta de la gent. També idees, propostes que podem aplicar i difondre. Temps que també hem d'utilitzar per cuidar-nos en un aspecte de sentir-nos més tranquils, poder abaixar l'ansietat, poder descansar millor, reduir la tensió, tant física com mental.